El primer dia és un moment molt especial. Després de mesos, moltes hores de feina, moltes converses amb molta gent, tot el que has anat organitzant, tot el que has anat preparant, està a punt de concretar-se i està a punt de començar. Bienvenidos a esta Camelback Epic Camí de Cavalls 360, esta carrera que es distinta, aquesta cursa de la que segurament haureu sentit xerrar, us hauran explicat coses, moltes, que aquí, avui, demà passat i l'altre intentarem que revisqueu. I'm just setting the signs now, setting up the signs. In this case is awareness signing. And also, we also have signs for to avoid people to get lost, to help people to follow the track. Detrás de mí que me veis hay un gran equipo que hoy no está aquí, pero que hace que todo esto funcione. Pero es porque todos comparten y compartimos la misma filosofía. Estic apuntant els nombres hores de cada dorsal. Chicas, ¿qué te parece Menorca? ¡Es de puta madre! ¡Llanito, llanito! Cinquena edició ja, i aquí estem enganxats. Gaudí, no participem, però ens ho passem molt bé muntant-la. La veritat és que veure la gent com pateix i com gaudeix no té preu. Arriba, Beta!